Aquest any s'ha celebrat la 7a edició de la Universitat d'Estiu Ramon Llull Puigcerdà, organitzada per la Universitat Ramon Llull, l'Ajuntament de Puigcerdà, la Salle Campus Barcelona i l'Associació Universitària de Cerdanya, amb el suport de diverses institucions, patrocinadors, col·laboradors i sponsors. Un any més, els membres de l'Associació Universitària de Cerdanya, amb Francesc Armengol al capdavant, han treballat de forma voluntària per fer possible una nova edició. Una setmana plena de cursos, tasts, jornades professionals, conferències i activitats obertes a tothom, en què es combinen el plaer d'aprendre amb el de descobrir i experimentar. El ventall de cursos és molt variat, d'elaborar còctels d'estiu, passem per descobrir sinergies entre el sector agrari i turístic, fins a endinsar-nos a l'atenció plena, mindfulness i el coaching. Repetim grans clàssics inamovibles, com el curs d'òpera, el d'història i els cursos adreçats a treballadors de l'administració pública. Per altra banda, aquesta edició els alumnes s'han endinsat en la màgia de les paraules. Han fet un tomb per la dieta mediterrània, han après a preveure i fotografiar els fenòmens meteorològics, han conegut les plantes del nostre territori que ens poden servir per l'elaboració de remeis i han conegut la importància de tenir una bona salut bucodental. Dins les jornades professionals, aquest 2014 s'ha celebrat la 14a edició de la Jornada d'Estiu de la Professió Mèdica, històrica a la Universitat d'Estiu Ramon Llull Puigcerdà, organitzada amb el Col·legi Oficial de Metges de Barcelona i la Fundació Hospital de Puigcerdà, amb el doctor Enric Subirats al capdavant. Les activitats obertes a tothom han apropat la Universitat d'Estiu al poble de Puigcerdà i a la comarca en general, fent partícip un públic més ampli i divers. La conferència inaugural va a càrrec del senyor Antoni Bolinches, psicòleg clínic, sexòleg i escriptor, amb el títol La felicitat personal, una recerca interna. El dimarts, la ja tradicional Nit dels Estels, al cim del Telecabina Alp 2500, a càrrec de l'Agrupació Astronòmica de Sabadell. El dimecres, la Nit de les Arts, al llac de Puigcerdà, amb el lluminós espectacle de Brodes Bros. Dijous, vermut amb Màrius Serra, a la plaça de l'Ajuntament. I al vespre, sopar de gala amb tots aquells que fan possible la Universitat d'Estiu Ramon Llull Puigcerdà, on es va donar el premi al millor estudiant de la Cerdanya, Héctor García Berzosa, i l'amic Aucer, que es va lliurar a CEIP Alfons I de Puigcerdà. La conferència de cloenda va a càrrec de la senyora Muriel Casals, presidenta d'Òmnium Cultural, amb el títol Del juliol 2010 al 9N. Tot seguit, l'acte va finalitzar amb un refrigeri al pati del Museu Cerdà. Com a fi de festa, el dissabte, l'excursió amb visita als escenaris de 1714, a Barcelona. Gràcies a tots i a totes els que heu fet possible una vegada més la Universitat d'Estiu Ramon Llull Puigcerdà 2014.